perquè el seu sistema immunitari molt humor. I sobretot... L'important és que s'han de fer esperança. Zot avait d'un chemin de coronavirus. And within Europe itself, with the discrimination between the northern and southern countries, and even in our cities, with the discrimination between different neighborhoods. Bé, aquestes vacunes en tan poc temps han sigut gràcies a la recerca bàsica i unes tecnologies que fa més de 20 anys que s'estan estudiant. Sí que és veritat que hi havia algunes vacunes que ja estaven preparades per epidèmies anteriors, com han sigut l'epidèmia de SARS, i que simplement, i amb les tecnologies que tenim avui en dia, ha sigut canviar una petita peça d'aquesta vacuna i s'ha pogut aplicar al SARS-CoV-2. Se veían bien y se veían células bilobuladas y eso. Ahora ve. Ahora ve eso también. ¿Por qué madre me iba? Humanism will be essential to surpass the effects of the ongoing COVID-19 pandemic. En salut pública sabem que el virus no afecta tothom igual. Ni la transmissió, ni les condicions de risc, ni la mortalitat són les mateixes per a tothom. از اونجایی که فرهنگ و ارتباط بخش جدای ناپذیر جامعه نو و تازه بازآفرینی شده ماست، ما برای دستیابی بهشون تلاش میکنیم. Cultura és essencial per a la societat, les que ens dedicam a aquest àmbit no ho afluixarem. Si l'Homo sapiens no atura aquests desequilibris, ho pagarà molt car, perquè és vulnerable, perquè el seu sistema immunitari ho és. Las oportunidades perdidas este año y una conciencia de mortalidad. Todo eso me llena de incertidumbre y me es difícil de enfrentar. שומעת דופק. זאת הלידה הראשונה של יולדת עם COVID-19 חיובית במדינה ישראל. Aunque hay veces que para seguir respirando, yo que no soy una persona triste, necesito ponerme un pedazo de música en el corazón para no recordar el año 2020 y tantas ausencias. Κορονοϊός έχει αλλάξει ριζικά τον τρόπο ζωής μας. Μαζί με ενότητα και αγάπη θα ξεπεράσουμε αυτήν την κρίση. Some years ago, John Berger wrote, "The point about hope is that it is something that occurs in
very dark moments. Like a flame in the darkness. So let us light that flame now. अपना और अपनों का ध्यान रखें। धन्यवाद।